Hola, xames, bon dia, bona tarda, bona nit, quan escolteu això. Jo sóc Albert, esteu escoltant Respiro Drama. Per què esta intro tan rara? Pues no ho sé. Avui sí que tinc un guió, però no tinc res d'introducció. I dic, tinc que dir alguna cosa, tinc que presentar alguna cosa. Pues me presento a mi y presento el podcast, que es lo que vas a escoltar. Fallas en mi lógica ninguna, trobo jo. Lo que sí vos explicaré para que entenguéssiu una mica la dinàmica. I apareix un guiri. I apareix un guiri confonent masculí i femení, o masculona, com diria Batial. Perquè entenguéssiu la dinàmica d'este programa, realment és un episodi que se podria dir que és un extret mig tal qual de WhatsApp, perquè recordeu a la Xama Ari que va vindre a parlar de Barbie? Pues vam estar una matinada, que és molt raro que jo estigui despert una matinada. Jo sóc una senyora de 80 anys que a les 10 de la nit, com a molt tard, si no estic al llit, jo m'estic morint de l'asco allà on sigui que estigui, que dius... Estàs reunit en amics, bevent, a un bar, de jijis, de jajas, tot bé, tot guai. Jo per dins m'estic morint. Jo no vull estar al carrer a les 10 de la nit. Jo vull estar al meu llit i que ningú me toque el coño. Que trobo que és algo que he dit en quasi tots els episodis. I si encara no estava clar, ho he tornat a dir perquè estigui clar. Jo sóc una abuela, jo sóc un anciano. Depèn del dia i depèn del gènere en què m'identifiqui aquell dia. Jo no vull que la gent me maregi, sobretot per la nit. Llavors és molt raro que jo estigui despert fins les tantes. I en una d'estes nits, pues, no sé de què estàvem parlant, ara i jo, però vam començar a divagar el tema de la conversa i me vaig quedar en plan, és que estos àudios que m'estàs fent i tal, perfectament podria ser per a un tema del podcast. Me descargo els àudios i los incluixo i jo faig un episodi envers això, i és lo que con Tommy Coño Gordo vaig a fer. Vinc a parlar del drama d'educació física. Estàvem parlant sobre ser fitness, va derivar de la educació física, la ESO, el horror que era la curs navet, fer proves per veure qui aguanta 30 minuts corrents, fer activitats i jugant per passar el rato, para que el professor estigui còmodo rascant-se els ous gordos, i un exercici de planificar-te una rutina d'entrenament d'una setmana, calculant quantes calories gastes, les hores i su puta madre, que dius, amor, almenys d'ensenyar hàbits saludables m'estàs intentant ensenyar a planificar-me una taula d'exercicis i de no sé què, trobes que l'utilitzaré? Trobes que algú d'esta classe de 20 i pico persones usarà la teua fórmula per a calcular algo que mos suda el coño? No, ma'am, sorry. I bueno, tot això ja podria ser el podcast, perquè és les úniques queixes que tenim, però vaig intentar estirar una mica el fil i a respirar drama. Tot va començar un dimarts a la 1 del matí, això que tens converses ràndoms pel WhatsApp, i en Ari vam estar parlant de com la gent avui en dia s'ha de trobar el seu lloc al món i s'ha de gaudir de les coses que fas, encara que no sigui res espectacular, sinó algo rutinari inclús, però que això no li hauria de restar valor. O sigui, si tu fas... En este sentit, si tu vas a caminar 20 minuts cada dia, dius, ok, no és que sigui la gran cosa, no ets de repente deportista d'alt nivell per sortir a caminar 20 minuts cagats, però si ja ho has incluït a la teua rutina i pues, a poc estos 20 minuts són mitja hora, després algun dia una hora, després algun dia 2 hores, no sé què. O sigui, este és el punt de a poc tindre una rutina més saludable, cosa que no és el meu cas, és el seu cas, ho aclarixo. Enfocat en el deport,
ella me va dir que estava adentrant-se a ser fitness, però que li feia vergonya anar a caminar sola, ho veu ridícul i li provoca angoixa si es creua en gent que coneix, que, bueno, estic bastant... Bueno, representada tampoc, però sí en el fet de, hòsties, és que cruzar-me a gent, en plan, amigues de ma mare, tal, que se vulguen parar a xerrar i és com, senyora, no veus que porto un o els dos auriculars? No m'interessa lo que ningú me digui, no per tu, o sea, és per tota. El problema no és teu solament, el problema és de la gent, no vull que ningú me parli. Llavors, una mica entenc este feeling de ja vull estar al meu rotllo, sortir a caminar, a mi flow, en el meu cas, en el meu gos, embotir-me per camins il·legals, jo, tranquil·la, mis coses. Bueno, en el seu cas, pues, està interessada en el fitness, almenys en aquell moment que m'ho va dir. A dia d'avui, pues, se li hauria de consultar per a contrastar datos, perquè el seu cul no flota, paraules d'ella. Jo, la veritat, entre #gorda i el botox ho tinc tot ben ficat, els bultos de grassa i follar-me homes casats. És el meu exercici de fitness legend, el que recomana Paris Hilton. Jo ho seguixo. I la Whitney Paltrow, després i abans de ficar-te una pedrajada pel coño, te busques a un home casat i te'l trinques, i estos passos los seguixo religiosament. Que no tinc coño, pues me'ls fico per la uretra o per l'ano. Bueno, això de follar-se a homes casats és el que té ser una puta gratis, també te dic. No tothom està disposat a pagar el preu, que es diu irònicament, perquè és ningú. L'objectiu d'estar en un mood fitness no és ser una gym sister o un gym bro, sinó anar una mica en contra de la nostra costum, bueno, de la seua, ja no me vull incluir en aquestes al·legacions, de ser unes rates que no fan res en la seua vida, en això sí que m'incluixo. Preferir estar a casa consumint contingut i vivint a través dels altres, i ara que estic produint el meu propi contingut, menys vida tinc i me pareix correcte, no m'estic fent la víctima. Mentre jo estic fent el podcast, tu pots anar a caminar escoltant-lo. És un bon tàndem. A veure, també és una qüestió de que, com que sóc una desocupada, pues dic, surto a caminar amb les meves amigues i algun amic que altre. Però no, ara ja en plan m'he tornat una mica, tots els dies vaig a caminar un rato y te juro que es lo típico que se diu, ¿no? Ay, es que te vas a encontrar mucho mejor. Y después dius, bueno, me cago en tus muertos. Però no, la veritat és que em va bé, saps? Perquè ser una persona tan depressiva com sóc jo, pues mantindre'm activa i xutar-me les hormones i totes aquestes vaines, pues me va bé, saps? Per desconnectar. A veure, jo és el que he fet molts estius, saps? Però és que ara ja és com a mi niña. L'únic que faig és atabalar-me, saps? I sentir-me una mica inútil. I penso, ¿soc una víctima de la societat? Sí. ¿Puc ser una mica menys víctima de la societat si jo ho intento fer alguna altra cosa, saps? També. Però bueno, que durant el curs no he fet res d'esport ni res. I, pues, mira, la vida, saps? Cadascú fa el que pot. I que tampoc és el millor del món ni obligat, però a mi m'està anant bé. A mi. A la meva ment. Però que ja t'he dit que si ho fes per ser gym sister i guanyar múscul o perdre quilos, vamos, no, ni una ni l'altra, ja t'ho dic jo que no. Tio, jo abans era més culona, la veritat, això sí que trobo a faltar el meu cul, el meu culasso. En plan, ara no flota, però no, o sigui, no està tan rodoses. Això sí que per a fer twerk estic també fan classes virtuals de twerking, o sigui, no les pago ni res, òbviament, són tutorials de YouTube,
però és que no me'n surto, se me dona fatal. En el meu cas, fer el podcast és algo que m'està distraent de la meua miserable vida d'un senyor de 23 anys que se rasca l'esmecma i no treballa ni fa res de profit com a tal. Potser hi ha gent que se pot sentir identificada d'alguna manera. A l'episodi 3 sobre l'amistat us vaig contar que em vaig aficionar a Nicki Minaj perquè va ser el meu primer input de ser culona mola. I al igual que la nostra pseudo-lesbiana Ari, també em vaig dedicar a mirar vídeos sobre twerk, com fer moviments i passos de Joan Almagro i un tal Jack Gómez. Bueno, en este segon, més que res, lo veig en plan fan, no en plan vaig aprendre. I, bueno, al final m'ho passava pel tot, i no feia els passos de manera tècnica correcta al final perquè fent certs moviments la meua grassa ja se movia i no me calia fer grans esforços. Encara que el twerk és molt de moure els malucs, les cames, la posició dels ombros alineats en los ginolls i no sé què, vaines més, però eso, jo en mínim que me mogue, pues la grasa se mou i rebota. Entonces, rebota, com diria Guaina. Referència pels heterosexuals, la primera de tot el podcast. A veure, és que el meu pensament era com... Jo sóc aquí una tia, la millor, que faig estudis socioculturals de gènere, que respecto tot, que no necessito xutar-me endorfines per estar bé, que respecto el meu cos tal i com és, que no sé què, no sé quantos, però realment, pues no sé, en plan, he cedit una mica al món esportiu. La veritat és que quan fas esport no te n'adones de les coses que te genera el cos, saps? Perquè jo quan feia handball estava amargada perquè odiava a les meves companyes. Anava a dir coses que no cal, però asqueroses. No, és que de veritat les odiava a mort i llavors pues, a mi l'esport no me fa més feliç que això que diu la gent i que te xuta i que no sé què. Però clar, quan te'n comences a adonar que no ets tan activa com te penses, dius, hòstia, igual m'anava bé, saps? Però que realment he sigut una tia sedentària, porto 5 anys sent-ho, saps? És que a veure, la gent també podria, en lloc de prendre-s'ho tant com a el meu èxit personal, el meu cos esculpido, no sé què, pues, fer que tothom tingui una bona relació amb l'esport, perquè és que a mi tampoc, saps, me n'arrepentixo d'haver tingut tan mala relació amb l'esport, la veritat. O sigui, que no té res una cosa en l'altra, jo trobo. Pots ser gorda i fer esport, saps el que et dic? Això és un temón. Jo també, en su dia, estava apuntat a bàsquet, lo típic que ta mare vol que faigues alguna extraescolar. Vaig estar a vòlei un temps molt curt, ni me'n recordo quan, i a bàsquet vaig durar més temps una mica per compromís, però no m'agradava cap dels dos esports per un motiu molt random. I és que no suportava que un home me digués i obligués a fer coses. Potser el motiu en el fons és un altre, no vull dir en plan la explicació psicològica del transfons de per què no suportava que un home tal. Ja sé que és per l'absència de figura paterna. Pareu d'escriure'm als DMs, psicòlogues, perquè jo ja ho sé. Si no vull dir un altre motiu, tipo la relació amb els companys. Sí que en un era com érem amics i un dia mos vam començar a insultar i a cridar i jo me'n vaig anar del pati així de la nada, vivint la meva fantasia Keeping Up with the Kardashians. La veritat no me'n recordo per què, però era una tonteria. Aquella mateixa tarda mos vam perdonar, trobo a la següent. Però sí que era com... Ok, estic en esta gent que me suden el coño, però almenys no directament m'estan insultant i agredint, llavors pues, se podria considerar que és un... No és un safe place, era un m'estan obligant place, però almenys al tractar-se d'un esport, pues, tampoc és com, este crio que és un
gordo, imbècil, tal, no sap fer res, bueno, almenys no hi havia aquest ambient. El meu problema era això, és que m'emanessin i que vingués d'un home que es creu que té la potestat i la capacitat de jo sóc qui mana, jo tinc el domini de tot, jo sé com se fan les coses, jo te diré com són i si no ho fas d'esta manera que jo dic que ets una puta basura abiecta, això és el que no puc. Jo faig les meues coses a la meva manera, que estan mal fetes, són deformes, són asqueroses, sí, però és la meva manera. I tu has de comprar la meva manera, al igual que tu vols que la gent te compri de la teua manera. Cadascú treballa i fa les coses a la seva puta manera. És que trobo que és lògic i és bastant simple i bàsic, però no sé, avui en dia a vegades la gent me sorprèn. Crec que segur que hi ha un estudi d'això, però crec que seria molt interessant com analitzar també la gent queer que s'ha desapuntat o ha estat incòmoda en espais esportius, perquè no només els tios, les ties també, i les persones, bueno, ja no te dic no binàries, saps? Però potser persones trans, pues, la puta merda, saps? En plan, la gent queer en tots els sentits. Però, vamos, que ja te dic que pareix com lo típic que impossible, no?, ara mateix, però que va vindre una al nostre equip i va dir que era bisexual i, vamos, totes les meves companyes en plan, ui, és que ara quina vergonya dutxar-me amb ella i que me miri les tetes. Tia, te penses que li agradaràs tu? Niñata asquerosa. Perquè és que si no és com un cercle viciós, saps? O sigui, si no la gent que té un cos que no l'acaba d'acceptar, però que sigui, o se desenvolupa TCAs, vigorèxies i merdes i fins que acaba sent una persona normativa o sent vergonya, saps, de fer esport tenint tal cos i és com, tio, pues si és el millor del món, no? Si l'has de fer per sentir-te bé i estar sa, en fer-lo hauries d'estar bé, no hauries de tindre cap altre objectiu, dic jo. Claro, és que és igual el cos que tingues. El missatge hauria de ser que tothom podem gaudir de l'esport i de l'esport que sigui i ningú és menys que qui va caminar 20 minutets a qui se prepara per a un triatló. Així han anat els anuncis com Nike, que la gent no està preparada per a aquesta conversa i prefereix insultar i denigrar a una tia gorda i xula que usa roba d'esport. O sigui, quin problema té la gent? O sigui, és que la gent diu que estan promocionant la obesitat. O sigui, ja no l'anunci de Nike. Els TikToks de dones gordes, els seus comentaris sempre són del mateix tipus, o gent que l'apoya o gent que la insulta, no hi ha una escala de grisos, o fas apologia a l'obesitat, o és que de veritat estic agotat de viure, de la gent. De viure en si no, de la gent, perquè la vida té coses bones, com lo menjar. Però la gent és asquerosa, i la vostra polla no compta com a menjar, encara que s'antoje de vez en quan. Sí, que la gent va de guai i realment estem fatal. I a veure, a mi no se me va discriminar mai per no ser hetero, perquè jo tampoc sabia que no era hetero, saps? I a veure, que tampoc és que sigui jo la més lèsbica. Però sí que és veritat que jo, d'alguna manera, sabia que no era tan hetero o no era tan normativa, saps? I llavors també me sentia com... O sigui, no m'han discriminat directament per això, però sí que tu veus que no encaixes, saps? A mi inclús companyes meves m'arribaven a dir coses tipus a veure, però tu sí que ets més corpulenta, no sé què, tu sí que no sé què. No volien dir estàs fortíssima, volien dir estàs gorda. Els vestuaris dels tios d'institut són una cosa abominable, realment, que s'hauria de regular d'alguna manera, no em pregunteu com, però d'alguna manera haurien d'entrar lleis als lavabos dels instituts. O sigui, estem en les hormones, feromones, xupones, tot lo que sigui eones,
de puterio, una sèrie de coses que al fi i al cap, quan ets adolescent, t'obliguen a emmirallar-te per a descobrir la teua identitat. Encara que tu no vulgues, encara que tu estigues al teu flow sense ficar-te en ningú, a tu rotllo, al fi i al cap és com, ai, mira que té l'esquena encorbada, ai, pues Pepito li ha sortit això, pues ai, los grans, ai, no, les pigues, ai, no sé què, que dius, no estem a una cançó infantil, podeu parar d'enumerar coses, ja sé que ho tinc tot mal, per favor, calleu, una mica aquestes les vibres que intento transmitir, i inevitablement et compares al fi i al cap, a pesar de que es fa molta broma de 2 centímetres de pura fúria, uau, bro, tens un titán, no tens una polla, pues es divideixen en subgrups els normatius, que no tenen cap complexe a simple vista, perquè ho oculten, els normatius que no oculten, que tenen complexes en el seu micropito o alguna altra part del seu cos, i els dissidents que fèiem el que podíem. En el meu cas, alguns dies sí que m'atrevia a despullar-me per dutxar-me i era com... he sigut dels pocs que s'ha dutxat. Comencem esta conversa de que els vestuaris d'institut són tan ofendedors. Si existeix esta paraula, ok, si no me la acabo d'inventar, són tan ofendedors que la gent ni se volia dutxar. Se feia la rata de l'aigua del grifo, mullar-se les mans per a mullar-se el pèl, les aixelles, no sé què. És com quan jo, que tinc pressa per sortir de casa, agafo toallites, me les passo per les aixelles i tal, per a dissimular que m'he dutxat. No, amors, la vida no funciona així. I hem de parar de fingir tots que som humans decents, perquè no ho som, no? Ho som. Segons la nostra pseudo-lesbiana, algun dia me cancel·larà i me denunciarà a ella per dir-li pseudo-lesbiana, però és que m'encanta dir-li, la representa bastant, encara que ella digui que no. Bueno, ella no dirà res perquè és una zorra. El cas dels vestuaris femenins, les dones es comparen d'una forma més indirecta, no van tant de cara, sinó és més a lo rata per l'esquena. Com voldria que parlessin malament de mi, la veritat. Jo no vull que m'ho digues, jo no vull que el mal m'ho digues a la cara. I els hi fa vergonya admetre que te compares, que tens cels i que estàs insegura. Opineu vosaltres als comentaris, xiques i gais. Una reflexió que tiro a l'aire és que els lavabos d'institut a l'hora de dutxar-te després de gimnàsia sempre ha sigut, és i serà unga. Els més buenorros, entre cometes, per entendre un cos normatiu prim, estos se feien els guais i els xulos. Per algú que és normatiu, s'anirà a mirar en lupa en què es diferència dels demés? O sigui, quan ets adolescent, el que fas és mirar-te i comparar-te o al fi i al cap ho fas perquè creixes escoltant una sèrie de comentaris de la teua família, dels amics, que en teoria són el teu entorn segur, i de desconeguts també, que et fan recapacitar i crear-te algun complex així de la nada. Perquè te medix la polla 10 centímetres menys que a la resta i perquè te trien l'últim per a formar equips, t'has de sentir malament? Això no és el que hauríem d'aprendre, que estem medint d'una manera superficial el nostre valor i els dels altres. Pues fes-te un podcast per expressar la teva opinió. Jo parlo en l'idioma de la veritat. Que estem medint d'una manera superficial el nostre valor i els dels altres. Pues sí, és que és el que ens ha ensenyat la cultura, és el que ens han ensenyat tots. Tots comentem tot i tots volem criticar tot, ens encanta el xisme, això ja ho vaig dir i ho repetiré. Bueno, ara mateix no, perquè ja sabreu la turra, però d'alguna manera quan veus algú que tu trobes que té algo dolent, dius, vale, jo tinc aquestes coses. O és com ficar-ho a una balança.
Vale, jo a la meva part tinc aquestes coses dolentes, però esta persona té això. I comences a comparar-te, comences a mirar en plan, hòsties, hi ha molta gent que és d'esta manera i jo m'allunyo d'això. Veig moltes revistes, anuncis, sèries, pel·lis en què el prototip de persones que surten és d'este perfil i jo no sóc així. Per què? Què està passant aquí? Al fi i al cap sempre ens estem valorant pel físic, encara que tots diguéssim que no, per a fingir. I quan creus en estos valors de si no sóc acceptable físicament, no seré acceptable per a la societat, és que la educació té un problema i no jo, que també el tinc. Bastants. I no res, hem obert este meló que jo no he vist a cap puesto que s'hagi obert i s'havia de parlar. Ja sabeu, teniu la secció de comentaris a YouTube oberts per a queixar-vos del vostre profe o de la vostra profe. Per cert, parlant de professores en femení, jo tot el rato pensava en un profe masculí en el meu cas, però poc se parla de la diferència també, abans d'acabar, que un profe home sempre ell intentava fer-te com a moltes activitats, o sigui, tot molt físic, i una professora com a que ho portava més a lo contemporani. No sé si haurà sigut el meu cas i de 4 maricones més d'instituts por ahí, però com a les professores intenten connectar més als alumnes en lo extrasensorial, flow hippies, de, pues, venga, bon, flow final de ball, vos heu d'inventar un ball. Això un professor home, com no sigui homosexual, jo, no. O com no sigui que no sabia què inventar i com rellenar les hores de classe. No, això principalment ho vaig experimentar en una professora que era com, pues venga, avui una activitat de tancar-vos los ulls, vos agafeu de les mans, no sé què, pues ara enrotllant, anem a moure el cos, pues ara anem a fingir no sé què, tot com a molt més, pues això és d'alguna manera no tant a lo anem a fer deport, sinó anem a explorant el nostre cos, el moviment del cos, anem a fluir, que realment per les gais i xiques és lo ideal. O sigui, per què no ens separen? Mira, abans que preguntava, no em preguntés, o sigui, abans que dia no em preguntéseu quines mesures ficaria, ara ho tinc clar. La primera és distinció de gèneres i sexes, però sexes de sexualitat. Homes heteros que tinguen professors homes i les xiques i gais que tinguen professores dones. Ok? I així mútuament que no mos toqui en el conyo. Però clar, als vestuaris què passa? Clar, és que la trama principal no és qüestió de mesclar xiques i gais als vestuaris, perquè més d'un hetero diria ai, m'estan oprimint, ja no puc veure tetes, ai, profe, oh, ajuda, tinc 12 anys, me faig pajes en cubitos del Minecraft, oh. Pues sí, José Manuel, tens 12 anys i te fas pajes en cubos de Minecraft. Deixa'm tranquil a les meues xiques i als meus maricons. Para, per favor. Ai, per favor. Bueno, no sé quines mesures prendria jo, però algo s'ha de fer. Ciao, ciao, no siguéssiu ungues. Espero que la edat promedio del Posca, als 20 i pico, 30, ningú estigui a l'institut encara. Com no sigues professor o t'hagin arrestat per abusos sexuals i estigues fent serveis a la comunitat. Ciao.